Recuperem ara la informació que vos hem avançat en els sumaris en relació a un atropellament múltiple a Son Parc, al municipi d'Esmercadal, amb una víctima mortal. Carles Marquesó, en bon vespre, què ha passat? Bon vespre, us contarem el que sabem. De moment ja que acabem d'arribar en aquesta zona, la zona de l'accident, al carrer que baixa cap a la platja, aquí a l'urbanització de Son Parc. Els fets s'han passat de vesles de 7-40 hores del que vespre, quan un vehicle ha atropellat diverses persones. S ha estat un atropellament múltiple, en resultat de la qual ha mort una persona, una dona de 70 anys. No sabem molta més cosa. Sí sabem que hi ha també dues víctimes més, dues persones ferides. Segons la informació que ens ha passat al 061, es tractaria de dues dones de 57 anys, les dues, una entre traumatisme cranioencefàlic, l'altra amb por i contusions, ingressades ara mateix a urgències a l'Hospital Mateu Urfila de Mau. Segons ens han confirmat del mateix hospital, es tractaria de dues dones de nacionalitat anglès. Els metges estan fent ara la valoració de les proves que se'ls han practicat per determinar la gravetat de les ferides. Dir simplement que de moment és l'únic que sabem i que a cap fet s'afegeix en una setmana luctuosa a una altra mort, la d'un ciclista italià de 65 anys que fa uns dies moria a la carretera general després d'una de, maniobra després d'una maniobra estranya, com dèiem, col·lidir amb un vehicle que circulava immediatament al darrere.